Molt bon dia a tothom. Aquest és un vídeo bastant diferent dels habituals. Per començar, doncs, ja ho veieu, no estic on sempre i de fet és el primer cop que faig això de fer un vídeo així fora, en públic, a l'exterior. És una mica... fa una mica de vergonya, però m'hauré d'acostumar aquests dies perquè en faré uns quants més. Doncs bé, ja em veieu, estic a l'aeroport de Barcelona perquè, bueno, d'aquí una estoneta agafo un avió cap a Múnich i ahir agafaré un altre cap a Tòquio, on m'hi estaré uns 4 dies abans d'agafar el Shinkansen, el tren bala, fins a la ciutat d'Ise, on m'hi estaré uns altres 4 dies abans de tornar. Per què? Què hi vaig a fer? Doncs bé, el primer és que no vaig al Japó des de fa 4 anys, des del setembre del 2019, havia de tornar a l'estiu del 2020, però clar, ja sabem que la pandèmia ho va canviar tot i des de llavors que no hi anava. Així que per una banda doncs, tenia moltes ganes d'anar-hi, però bé, fins ara, entre que primer va estar un temps tancat i després quan van obrir els preus dels bitllets eren altíssims, ara ja comencen a relaxar-se una mica, doncs bé, encara no havia sortit l'oportunitat d'anar-hi i ara sí que ha sortit. A què hi vaig? Doncs bé, jo fa 9 anys, el 2015, vaig anar 3 setmanes a la ciutat d'Ise a fer un curs, perdoneu la veu, però és que són les 7 del matí i no he fet ni un cafè, estic una mica així. Doncs el 2015 vaig anar 3 setmanes a fer un curs a la Universitat Kogakukan, a la ciutat d'Ise, que és on està el gran santuari, que bé, si us interessa teniu a la web, teniu per allà un diari que vaig anar fent, explicant-ho tot. Doncs bé, vaig anar allà a fer aquest curs 3 setmanes, m'ho vaig passar genial, va ser l'hòstia, i res, i amb aquella gent més o menys he continuat en contacte una mica, així alguns emails, i cada any quan tornaven a posar en marxa aquest mateix programa en el que vaig participar, doncs també vaig informar per Twitter perquè la gent s'hi pogués apuntar, etc. I fa poc em van escriure, fa uns mesos, perdoneu si sentiu com un xiulet, fa uns mesos es van posar en contacte amb mi per dir-me que aquest any tornen a fer aquest programa i com que és el 10è aniversari, doncs volien celebrar-ho d'alguna forma i la forma que havien pensat és de totes les persones que hem passat per aquest programa al llarg d'aquests 10 anys, que som 111 persones, doncs havien seleccionat a 4, 1, 2, 3, 4, per tornar-hi anar aquest any a fer com una reunió amb una sèrie d'activitats i bé, d'aquestes 4 persones que havien seleccionat, doncs tinc la gran sort, el privilegi de que en soc una d'elles. Així que res, però com que a la ciutat d'Ise les activitats que farem, etc., només són 4 dies, doncs em van dir, bé, ja suposem que venir-te fins al Japó per 4 dies doncs és una mica una pallissa, no? Així que bé, les dates dels avions ja ens diràs si vols venir uns dies abans o després, aprofitar per fer turisme o el que sigui. Llavors jo en un principi vaig intentar tancar unes xerrades a Tòquio, que al final per un tema de calendari d'agenda amb la gent amb la que ho anava a fer no ha pogut ser, però ho farem més endavant. Moltes gràcies des d'aquí a la gent que ha estat relacionada amb aquest tema, ja ho farem. Així que al final, doncs bé, arribaré a Tòquio i m'hi estic allà 4 dies. Què faré si no tinc xerrades ni res així de feina? Doncs bé, aprofitar per endur-me la càmera, ara això ho estic gravant amb el mòbil perquè aquí a l'aeroport era una mica feixuc amb la càmera, m'he endut la càmera, etc., per aprofitar aquests 4 dies a Tòquio i anar a diferents llocs a fer uns vídeos relacionats amb la història japonesa. Aquest d'avui no, aquest d'avui és una mica com un diari, diguéssim, per començar el viatge, però els vídeos que faré allà, tant a la ciutat de Tòquio com també a Ise, seran vídeos per després tenir material pel canal de YouTube. Així que bé, és això el que faré fins diumenge, que llavors agafaré el tren bala, me n'aniré a Ise, i allà doncs, pels matins també faré vídeos i a les tardes tinc les activitats que vaig a fer, que miraré a veure si també puc fer un vídeo sobre aquestes activitats perquè crec que estaran prou bé. I res, i de moment ho deixarem aquí, d'aquí una estoneta tocarà embarcar cap a Múnich i llavors ja el vol llarg. No sé si em donarà temps a Múnich a tornar a connectar un altre momentet per dir alguna cosa. Però bé, en tot cas ens veiem o a Múnich o a Tòquio. Que vagi bé. Hola de nou, doncs ja estic a Múnich, un vol sense cap problema, un vol rapidet, i a més crec que ha estat l'escala més ràpida que he fet mai perquè tinc 2 hores entre un vol i l'altre i la veritat és que com és la mateixa terminal o potser és que aquest aeroport és petit, però el cas és que no he trigat res
en fer l'escala, en passar d'un altre, ja estic esperant aquí el següent vol. Això té la part bona que ho fas ràpid i te n'oblides, i la part dolenta que tens més estona encara per avorrir-te. Però bé, ja està, no hi ha gaire més a dir en aquesta escala. Ens veiem llavors ja a Tòquio, a l'aeroport de Haneda. Fins ara! Hola, doncs ja estem a Tòquio per fi, després d'un vol de 12 hores i 20 minuts des de Múnich. Volia fer un vídeo curtet des de l'aeroport de Haneda quan arribés, però quan he arribat ja he anat a agafar la maleta, tot el tema d'immigració, papers i tal, i ja després ja m'he vingut cap a la ciutat. El vol ha estat molt bé, la veritat. A veure, molt bé. Un vol a Tòquio de 12 hores mai no està bé. Sempre seria millor fer així i estalviar-te'l, però bé, crec que ha estat el vol més còmode que he tingut mai per venir fins aquí, perquè no sé per què l'avió estava a mitja capacitat, podríem dir, i llavors pràcticament tothom, almenys els que estaven per la meva zona, tots hem agafat 3 seients, així que hi ha hagut molta estona que he pogut anar estirat còmodament. He dormit 1 hora, que per mi això en un avió és el primer cop, no aconsegueixo mai dormir. No aconsegueixo mai tampoc treballar, fer res d'útil. Jo suposo que com que volar no m'agrada gaire, doncs no vaig tranquil ni per dormir ni per treballar. Però avui sí, avui he dormit 1 hora, que almenys et serveix una mica per separar un dia de l'altre. No per descansar, però com que he anat estirat quasi tota l'estona, doncs tampoc, la veritat és que no estic cansat. Ara són les 12 del migdia, més o menys, una mica més, i la veritat és que bé, tinc bateria per aguantar tot el dia. Quan he arribat he anat cap a l'hotel on estaré aquests 4 dies a Tòquio, però he deixat la maleta perquè no puc entrar a l'habitació fins a les 3 de la tarda, així que he aprofitat per anar a menjar alguna cosa, un udon bastant bo que he menjat ara, i de pas venir aquí al costat d'on estic ara, que ja veieu que és un lloc bastant peculiar. És com un centre comercial però que també té com algunes atraccions, molt estrany. Però m'he vingut aquí al costat, que està el Kodokan, que és com l'edifici, és com la central mundial del judo. M'he vingut per comprar unes cosetes i visitar un petit museu que tenen, i bé, no sé si s'hi poden fer fotos o vídeo i tal. Si s'hi pot, doncs ho gravaré i ja ho inclouré en un vídeo. I això és tot de moment. Després, quan estigui a l'hotel, faré una darrera part d'aquest vídeo d'avui, que és una mica diari, perquè hi ha algunes coses més d'aquest viatge que us vull explicar. Així que res, ens veiem en un momentet. Fins ara! Doncs bé, com veieu, ja soc a l'habitació de l'hotel, ja m'he dutxat i tot, que és una cosa que quan estàs molt cansat és com que et deixa nou. I res, abans us he dit que anava al Kodokan, aquest edifici del judo. Ja sabeu que vaig fer un vídeo sobre Jigoro Kano, que us deixo per aquí l'enllaç. He preguntat si es podien fer fotos o vídeos i tal, i hi havia una part del museu que tenen que sí que es podien i una part que no. I la part que no era la que era realment més interessant. M'he estat molta estona mirant-ho i tal, però clar, no he pogut fer cap foto ni cap vídeo ni res. La resta, us deixo per aquí un petit vídeo d'un dojo d'entrenament que tenen, que és bastant impressionant, sobretot tenint en compte que està a la 7ª planta d'un edifici, però vaja, a part d'això, poca cosa més. He anat a fer uns encàrrecs. I res, llavors ja m'he vingut cap aquí, cap a l'hotel. Per cert, abans quan us he dit que el vol havia estat molt còmode perquè havia anat allà estirat i tal, m'he oblidat de dir-vos que també quan estàvem ja quasi arribant, el capità de l'avió ens ha avisat que si miràvem per les finestres de l'esquerra veuríem el Fuji, i realment ha estat espectacular. He vist el Fuji uns quants cops des d'un avió, però mai l'havia vist d'aquesta forma tan clara. Us deixo per aquí una foto perquè ha estat molt xulo. Està el dia molt claret. Per cert, que he estat pensant com és que el vol venia així tan buit, perquè tampoc m'havia passat mai, i no sé si és que potser, com que era dia 13, potser hi ha gent que li fa una mica de cosa volar el dia 13, no ho sé. Potser perquè era entre 2 aeroports que no són com els principals, perquè era un vol entre Múnich i Haneda, no era Narita, no ho sé, però realment espero que el de tornada vagi igual. Jo a més no havia volat mai per Múnich, sí que havia volat per Frankfurt, havia volat ja amb Lufthansa per Frankfurt, precisament quan el 2015 vaig venir a aquest mateix programa d'ICE, que m'han convidat ara, però no havia vingut mai per allà.
El que sí que recomano molt, que jo al principi no ho feia mai, és volar a Haneda, en comptes de Narita. Jo les primeres vegades que venia a Tòquio sempre volava a Narita, perquè és l'aeroport, bueno, és com el principal, no? És el gran, i està molt bé. El que passa que, clar, l'aeroport de Narita no està a Tòquio, està una mica apartat, i llavors després has d'agafar un tren, encara que agafis el més ràpid, una hora i alguna més, te la passes al tren i és com que no ve gaire de gust. En canvi, Haneda és que et deixa que allà mateix agafes un tren o agafes un monorail i en 15 minuts estàs plantat al centre de Tòquio. Llavors jo sempre, quan puc, trio Haneda. Però bé, anem ara a aquest moment, estic aquí a l'hotel. Per cert, aquest vídeo és l'únic que faré, potser faig una a la tornada, així en plan de diari, la resta de vídeos seran ensenyant coses que us interessaran més. Ja m'he instal·lat aquí, he muntat una mica el meu despatxet, si voleu us l'ensenyo, la càmera aquesta la tinc fixa, però bueno, per això tinc el mòbil, llavors deixeu-me. Primer de tot, el més obvi, tinc aquí la càmera muntada, amb aquesta llum, que ara no la tenia posada, però mai no està de més, una miqueta més de llum. I res, i aquí tinc doncs, el que monto sempre quan vaig de viatge, que és el meu iPad. Si puc m'emporto també un mouse i bé, aquí tinc aquest hub on connecto discs durs, aquests dies per passar tot el tema del que vaig gravant, i bé, amb un carregador que li doni potència una mica a tot. I aquest, el mòbil, doncs és el que he utilitzat amb els trossets que heu vist fins ara i també l'utilitzaré aquests dies per depèn de quines coses. I aquest hotel, a diferència del que aniré d'aquí uns dies, el d'Ise, aquest l'he triat jo i sempre quan trio jo mateix un hotel, sempre per mi el més important és la ubicació i també bueno, que tingui un escriptori i una cadira una mica decents per si he d'estar aquí una mica treballant. Aquest la veritat és que està bastant bé. El llit, que està aquí al darrere, no l'he provat encara, la veritat és que tinc moltes ganes de provar-lo, però clar, encara no són ni les 4 de la tarda, llavors res, per moltes ganes que tinguis, si et fas ara una migdiada, després ja vas encadenant una ratxa bastant dolenta d'estar despert i de tenir son. És millor esperar, aguantar-te com a mínim fins a les 9 o les 10 i llavors ja a dormir i demà començar com un dia normal. Però el que deia, l'ubicació de l'hotel, si és a Tòquio, com és el cas, jo sempre intento que estigui al costat d'una estació de la línia Yamanote. La línia Yamanote és la famosa línia verda circular de Tòquio, és una línia de tren que la veritat és que passa una mica pels llocs principals i així t'estalvies haver de fer més transbords, perquè si no el que has de fer és des d'on estiguis fins a la Yamanote, allà vas a l'estació que sigui i llavors des de l'estació aquella que sigui de la Yamanote agafar un altre tren o metro fins allà on vagis. Així que jo sempre intento que estigui a prop d'una d'elles. En aquest cas estic al costadet de l'estació de Nippori. Què més? En aquest viatge estic provant algunes coses noves que no havia provat mai en tots els viatges anteriors al Japó, algunes perquè no existien en viatges anteriors al Japó, i jo no em dedico a fer vídeos donant consells de quan viatges al Japó i tal, d'això hi ha molts altres canals que fan una molt bona tasca, però bueno, ja que estic provant un parell de cosetes, doncs us les comento. Fins ara jo sempre havia canviat d'euros a iens abans de venir. Normalment ho havia canviat amb el meu banc, que et cobren unes comissions bastant bèsties, i havia vingut amb tot el diner, diguéssim, en cash, no? En metàl·lic, perquè a més aquí s'utilitza bastant. Però això està canviant i ja al Japó cada cop més es pot pagar amb tarja a tots els llocs. És una cosa que sorprèn perquè la gent té la idea del Japó com un país de la tecnologia, però a vegades hi ha coses que es resisteixen. Fins fa poc aquí s'utilitzava poc la tarja i treure diners amb una targeta de fora del país doncs podia ser una aventura, no? Però avui en dia la cosa ja està canviant i el que he fet aquest cop, aconsellat per alguns amics, és utilitzar una tarja Revolut, que és una tarja física, com les normals que tenim, és una tarja de dèbit. N'hi ha d'altres marques, altres bancs que fan el mateix, més o menys, però a mi tothom m'ha parlat d'aquesta i és la que estic provant. També dins de la Revolut després hi ha altres plans premium i tal, amb altres serveis, però per lo que jo volia i necessitava, amb el pla bàsic gratuït en tenia prou. Primer de tot l'he utilitzat per canviar la moneda. Fa un parell de mesos vaig veure que estava molt bé el canvi i llavors vaig canviar els diners que preveia que necessitaria tenir aquí. La veritat és que després la moneda encara ha millorat més, així que quan jo ho vaig canviar estava a uns 158 i darrerament ho vaig mirar i estava a 162, però bueno, tampoc canviava molts diners, així que tampoc he deixat de guanyar o he perdut gaire.
I res, així que en principi ja tenia una tarja amb iens per poder gastar durant el viatge, per poder treure diners als caixers, perquè com us dic, aquí encara s'utilitza molt l'efectiu, i llavors amb aquesta tarja, avui quan he arribat, he anat a un convini, a un supermercat d'aquests 24 hores que et trobes cada dues passes, he anat a un caixer i he tret diners, m'han cobrat una petita comissió, però és la que cobra el banc d'aquí, però he tret 15.000 iens i m'ha cobrat 220 iens, que ara mateix seria un euro amb poc, així que està molt bé. I a part, allà on es pugui pagar amb tarja, doncs pagues amb la tarja i de fet me l'he posat ja dintre de l'iPhone, diguéssim, per pagar, igual que faig quan estic a Barcelona, doncs pagar-ho amb aquesta tarja directament amb el mòbil. Quan treus diners en efectiu, per cert, dels caixers hi ha un màxim de 200 euros al dia, crec que és, però vaja, jo crec que en tinc prou perfectament. I per cert, que Revolut no m'esponsoritza res de res, únicament la recomano igual que me l'han recomanat a mi. L'altra novetat, que tampoc m'esponsoritza, a mi no m'esponsoritza ningú, internet. Des de que tenim smartphones, jo sempre, fins ara, quan venia al Japó, el que feia era llogar un Pocket Wi-Fi, és un aparell així petit, una mica del tamany d'un mòbil o d'una caixa de tabac, i res, amb aquest Pocket Wi-Fi doncs jo el llogava, el pagava, diguéssim, abans de venir, i llavors o bé quan venia el recollia a l'hotel on estigués, o si no a una oficina de correus, etc. O també ho pots recollir a l'aeroport. Passa que a mi quan arribo a l'aeroport el que no tinc ganes és de començar a fer cues per més coses, no? Llavors jo prefereixo sortir a l'aeroport, anar a l'hotel i llavors ja ho recolliré on sigui. I res, això és un aparell que portes al damunt i és com un router sense fils i des d'allà doncs, pots donar connectivitat fins al que jo llogava, fins a 10 dispositius. Així que està molt bé si viatges uns quants, l'únic és que bueno, no s'han d'allunyar massa d'on estigui el que porta l'aparell, però realment està molt bé. Et ve amb un sobre que després tu l'últim dia doncs, fiques allà tot el que et ve, perquè normalment et posen un carregador extra i els cables i de més, doncs tu fiques tot allà amb aquell sobre i llavors a qualsevol bústia de correus ho fiques. Jo normalment sempre ho feia ja a l'aeroport, abans de passar a la zona internacional, perquè llavors ja no hi ha bústies, doncs a la darrera bústia, allà ho ficava i ja està. I sempre m'ha funcionat perfectament, no he tingut mai cap problema. Això sí, té 2 o 3 cosetes una mica en contra, no són gaire serioses, però té cosetes. Primer, és un aparell més que has de portar a sobre i que has d'anar carregant, no? Ja dic que la companyia on jo el llogo et posaven una bateria extra i mai he necessitat més que això, però bueno, ja has d'estar pendent d'un trasto més. Després, com deia, l'has de recollir en arribar i l'has de deixar abans de marxar. Ja no només que t'has de recordar de fer-ho, sinó que quan arribes, doncs fins que arribis a l'hotel o on sigui, doncs estàs un temps, unes hores, una estona, sense tenir internet. I quan marxes igual, un cop que el deixes a la bústia i entres a la zona de l'aeroport, doncs si t'has d'esperar un parell d'hores no tens internet. Ja sé que no passa res perquè estem un parell d'hores sense internet, que si no pots arribar i dir ja he arribat, doncs ho dius quan arribis a l'hotel, ja sé que no és un gran problema, però és un petit problema. Un altre, si l'estàs compartint amb més gent, com deia, doncs bueno, els altres han d'estar una mica a prop teu, és bastant ampli el tema, però bueno, heu d'anar tots una mica junts. Insisteixo, són tots problemes ridículs que mai m'han donat cap mal de cap, però si es poden solucionar, doncs millor. I per això aquest cop he decidit provar amb una eSIM. No és una SIM, una tarja, a mi aquesta opció mai no m'ha agradat perquè ja has d'estar traient la teva tarja, fotent l'altra, igual perds la teva, perds el número, si et truquen... Per mi és una mica... Prefereixo el Pocket Wi-Fi, per això mai he fet el tema de la SIM, que ja existeix de fa anys. Això que jo parlo és una eSIM, és a dir, una SIM electrònica. Tu vas a la web de la companyia amb la que ho facis, jo ho he fet amb una que es diu Holafly, de nou, no subvencionen ni res, i potser hi ha algunes de millors, però és la que me n'havien parlat. Tu vas allà, contractes pels dies que el necessitis, està millor de preu que el Pocket Wi-Fi. Clar, el Pocket Wi-Fi, si sou uns quants, doncs compartiu el preu, no? Però en aquest cas només és per un mòbil, però està bastant bé de preu, llavors tu pagues, i el que t'envien és un codi QR. Tu amb aquest codi QR, si el teu mòbil ho permet, això també ho has de mirar perquè els mòbils nous que van sortint tots ho incorporen, però hi ha encara models una mica més antics que no. És mirar-ho a la web quins són compatibles i quins no. Però t'arriba un codi QR i tu allà ho actives i és com si tinguessis posades dues SIMs. L'únic que has de fer és dir-li que la teva línia de sempre la utilitzi com a línia principal per trucades, però que tot el que són les dades ho agafi de l'altra línia. I per si de cas jo el que he fet també és apagar el roaming, la itinerància de la meva línia principal, no fos cas que aquí per lo que fos em connectés i bueno, et surt per un ull de la cara.
I res, quan he arribat aquest matí és que directament quan l'avió ja ha aterrat i allò que comença a moure's per la pista i tal, i tu ja tens agafada la motxilla, la jaqueta, ja estàs una mica com esperant que allò pari, doncs allà he tret el mòbil i en un minut l'he connectat i ja en aquell moment ja m'han començat a arribar whatsapps de tot el dia que tenia, e-mails i més, i ja he pogut enviar missatges de vale, ja he arribat. Llavors, bueno, sí, realment és pràcticament com si fos el teu mòbil i estiguessis allà a Barcelona i haguessis vingut de viatge. L'única coseta que no m'agrada gaire, perquè jo estic molt acostumat, és que com ja us he ensenyat l'iPad, jo vaig amb l'iPad a tot arreu i és el que utilitzo una mica per treballar fora de casa, jo estic molt acostumat a donar-li connexió amb el meu mòbil, no? Fer allò del tethering, crec que es diu. Doncs bé, amb aquesta SIM, almenys amb la que jo he contractat, no hi ha l'opció. Tampoc és un problema gaire gran, perquè l'iPad en aquest viatge bàsicament es quedarà a l'hotel quan jo surti cada dia por ahí, i després, un cop que estigui a ICE, vindrà amb mi a les activitats que fem a la universitat. Tant a l'hotel com a la universitat tinc wifi, amb la qual cosa no és un gran problema. Però ja està, no he de portar cap aparell al damunt, he tingut internet des que he arribat, el tindré fins just abans, bueno, fins que apagui el mòbil ja a l'avió de tornada, no he de tornar res, no he d'anar a buscar res, etc. La veritat és que, de moment, perfecte. Una altra cosa que estic estrenant, bé, estrenant algunes parts, però és l'equip de gravació fora de casa. La càmera i la llum que us he ensenyat ara són les mateixes que utilitzo quan faig els vídeos, els cafetons. És la Sony, la ZV-1, que ja vaig fer un vídeo també ensenyant-la quan la vaig comprar, però mai no les he utilitzat així fora de casa. I ha sigut el primer dia que he anat gravant amb el pal, que em feia una mica de vergonya allà a l'aeroport, però bé, com deia abans, m'hauré d'acostumar, i la veritat és que, bueno, ha estat bé. La gent jo crec que ja passa d'aquestes coses, ni et mira. El que sí que estic estrenant, i abans quan us he ensenyat la càmera us he dit aquí dalt hi ha un trasto que després us l'explico, és un micròfon inalàmbric. Clar, jo a casa gravo connectant, ho tinc connectat amb l'ordinador i gravo amb aquell micro que es veu als vídeos. Tinc un parell d'ells, amb uns vídeos més antics tenia un, ara utilitzo un altre, però són micros fixes, no són dels que pots treure de casa, van connectats a l'ordinador. I llavors, doncs, per aquest viatge, ja pensant en futures ocasions, vaig decidir comprar un micròfon inalàmbric, que és, bueno, ja veieu aquest catxarrito que porto per aquí, i en els vídeos anteriors d'avui també el portava, perquè es pot connectar tant a la càmera, com està connectat ara mateix, com al mòbil, que és com he gravat els vídeos d'ahir, aquest matí. Per mi no sé exactament què és ahir i què és aquest matí, perquè porto un cacau temporal al cap considerable. Pel que fa al material de feina, aquí ja vaig més sobre segur, és allò que us he ensenyat abans, és el meu iPad, el que tinc ara des de fa cosa d'un any, és un iPad Air de 5ª generació, amb un teclat Logitech i també un mouse Logitech, que ja fa temps que és el que utilitzo per fer 1000 coses, incloent-hi treballar fora de casa. Ja fa temps que no utilitzo portàtil, encara tinc un per casa, però ja no l'utilitzo, no el trec de casa. A casa treballo amb un Mac Mini de sobretaula, però petitet, amb 2 monitors, i també tinc l'iPad per allà i també l'utilitzo una mica per depèn de quines coses, però quan estic fora directament l'utilitzo fins i tot per fer les classes o fer conferències, és el que connecto als projectors o pantalles que hi hagi allà on sigui. I no trobo a faltar un ordinador quan soc fora de casa, la veritat. Amb l'iPad i el hub aquest que us he ensenyat per connectar-li una mica de tot, cap problema. I bé, crec que això és tot ara mateix en aquest vídeo. Encara queda tarda, perquè ja us dic que encara no vull anar a dormir, però bueno, sortiré ara a fer alguna cosa i fins a l'hora una mica ja de dormir no tornaré cap a l'hotel. Demà serà un altre dia, demà al matí sortiré a gravar un vídeo que espero que us agradi, que estarà bastant xulo, ja parlant de temes d'història japonesa, ja ho veureu. I res, aquest vídeo, encara que és una mica diferent i una mica fora de lo habitual, doncs bé, espero que us hagi agradat igualment, i si és així, doncs ja ho sabeu, m'ajudaria molt que ho compartíssiu amb gent que penseu que li pot agradar, que li deixeu un like, que deixeu un comentari, que sempre el responc, que subscriviu al canal si encara no ho heu fet, etc. Ja sabeu, tot aquest rotllo una mica de YouTube. I res, ens veiem al proper vídeo, però fins llavors cuideu-vos molt, que vagi bé.